Hola a totes i a tots, com esteu? Com van aquests dies tancats en casa? Bueno, esteu eixint, no, veritat. Espero que ningú estigui eixint al carrer, que ara tenen que estar en casa ajudant al pare i a la mare. Bueno, avui ja porto un poc més aspecte de youtuber, ¿vale? Tinc la gorra, tinc els cascos, vaig en sudadera, poquet a poquet anirem millorant això de ser youtubers. Bueno, avui anem a fer un altre dictat, ¿vale? En aquest dictat, què és el que anem a treballar? En aquest dictat anem a treballar l'ús de la G i de la J, ¿vale? Per així, per ser-me costadet, vos apareixerà, ¿vale? Quan utilitzem la J l'utilitzem sempre davant de les vocals. Algú se recorda quines eren? Bueno, pues les dic jo, ¿vale? De les vocals la A, la O i la U. I quan anem a utilitzar la G davant de les vocals? La E i la I, ¿vale? Després d'això, agafem la llibreta roja, fiquem la data d'avui en bolígraf negre, fiquem de títol dictat en el bolígraf roig, ¿vale? I després de tot això, agafem el llapis que anem a començar el dictat, ¿vale? A veure, com fem sempre, ¿vale? Primer vos el llic jo i després vos l'aniré dient poquet a poquet perquè el pugueu escriure, ¿vale? Una coseta, este és més llarg, ¿vale? Que el que fem en el primer vídeo era molt curtet, sols tenia 3 línies i este en té 6, ¿vale? Ho hem duplicat. Que vosaltres esteu fent majors i poquet a poquet tenim que anar fent-ho més difícil, val? Vale, vaig a llegir-lo, vale? Esteu preparades i preparats? Vinga, el llegis jo. Ara el vaig a llegir ràpid. Ningú copia, vale? Un dia, la mare li va demanar a Júlia que li ajudara a fer la neteja. I Júlia va agafar un drap i es va posar a treure la pols d'una gerra molt estranya que els pares havien dut del Japó. De sobte, un geni va sorgir de dins de la gerra, quan la Júlia la fregava. Es va fer molt gran i li va dir que era un geni que estava presoner i que ella el podia ajudar a desfer l'encanteri. Si ho feia, li donaria poders màgics. Vale? Este és el dictat, el que havíem dit, és un poc més llarguet. Vale? Ara jo vos el vaig anar llegint, poquet a poquet, perquè puguem anar copiant-lo. Vale? Preparades i preparats? Recorde, tot el món en llapis, per favor, que ningú el faci en bolígraf, Comencem. Un dia, la mare li va demanar a Júlia que li ajudara a fer la neteja. I després de neteja fiquem una coma. I Júlia va agafar un drap i es va posar a traure la pols d'una gerra molt estranya que els pares havien dut del Japó. Punt
i seguit. Vale, anem a descansar un poquet, anem a descansar, portem la mitad del dictat, solteu un poquet els hombros, vinga. Vale, preparats i preparats? Anem a seguir. De sobte, i fiquem una coma després de sobte, un geni va sorgir de dins de la gerra. Quan Júlia la fregava. Punt i seguit. Es va fer molt gran. I li va dir que era un geni que estava presoner. I que ella él podía ayudar a desfer l'encanteri. Punt i seguit. Vinga, va, que mos queda ja l'últim. Si ho feia, i després de feia fiquem una coma, li donaria poders màgics. I ja està. I ja hem acabat. Punt i final, ¿vale? Després de màgics fiquem el punt i final. Vale. A continuació del vídeo vos fiqué, igual que vaig fer en l'altre vídeo, ¿vale? Vos vaig a ficar tot el dictat i senyalat de color, no sé si serà roseta o groguet. Ara ho pensaré, ¿vale? Vos ficaré quines paraules són les que hem de corregir. Vale, recordeu que per a corregir utilitzem el bolígraf roig i a la part de dalt del dictat, que se m'oblida de dir en l'altre vídeo, hem d'apuntar el número de faltes que hem tingut. Que hem tingut 0? Apuntem un 0 i hem fet un dictat perfecte, ¿vale? Que n'hem tingut 5? No passa res, ¿vale? És normal que tinguem faltes. Bueno, ens veiem en el pròxim vídeo, ¿vale? Adeu! Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk